Bona tarda. El sector turístic de la Costa Daurada està indignat pel retard en els viatges de l'Imserso. En una situació normal ja faria setmanes que aquest programa hauria començat, però el govern espanyol encara no ha adjudicat aquest servei. De seguida, doncs, som a Cambrils per conèixer quan podrien començar aquests viatges i les conseqüències que té aquest retard. I sobre una altra problemàtica al territori hi tenim el despoblament. Intentarem trobar les conseqüències de la pèrdua de població a les Terres de l'Ebre i ho farem a través d'un estudi de la Universitat Rovira i Virgili que es presenta avui, en un programa on també serem al cementiri de Tarragona, que ja ho té tot a punt per viure Tots Sants, i els dies previs, una època que s'apleguen moltes persones amb aquestes instal·lacions. Per això sabrem com s'ho fan. I acabarem a Masdenverge, al Montsià, per assistir al Gastroebre, un certamen culinari que enguany està centrat en la pastisseria i la cuina dolça, tot un paradís, ja us ho puc ben assegurar, pels més llèpols. Amb tot això i més, doncs, comencem setmana aquí al Connecta 10 Comarques. Benvinguts! En condicions normals, Cambrils seria un dels municipis que estaria ple de persones jubilades que estarien gaudint de les seves vacances amb l'Imserso. Enguany, i després d'un any d'aturada per la pandèmia, sembla que els viatges no arriben i aquest retard està indignant al sector. En uns minuts parlem amb ells. Ens trobem al campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, on aquesta tarda s'està duent a terme la presentació d'un estudi sobre despoblament al territori. Tot seguit us expliquem totes les conclusions. El cementiri de Tarragona ja s'està preparant per la seva jornada més multitudinària. És per això que amplia horaris i també obre nous accessos per a millorar-ne l'entrada i sortida. Aquesta tarda en parlem al programa. I avui acabarem el Connecta 10 Comarques cuinant en directe a Gastroebre, un esdeveniment que enguany des de Masdenverge es dedica a la cuina dolça de Catalunya. Indignació dels hotelers amb el govern central. Els viatges de l'Imserso s'han retardat molt al calendari i de moment no es coneix una data clara perquè es reactivin. Això podria tenir greus conseqüències a un dels sectors més afectats per la pandèmia a casa nostra, el turístic. De moment, Madrid està licitant el contracte i això podria fer començar els viatges entre el desembre i el febrer. Recordem que el 2019, l'últim any que hi va haver aquest programa per la tercera edat, a principis d'octubre, com és normal, ja es podia viatjar. Neus Bartola, més enllà d'aquest retard, als hotelers de casa nostra ja no els acabava d'agradar les condicions d'aquest programa. Per què? Bona tarda, Jordi. Doncs efectivament, ara li preguntarem a un dels afectats, però una de les grans reivindicacions que ja fa anys que demanen és aquest augment del preu per tots els usuaris de l'Imserso, perquè a hores d'ara els hotelers de la Costa Daurada i a tots els hotelers no els hi surt a compte ficar aquestes places disponibles per als usuaris de l'Imserso. M'equivoco, Eduard, o ho he dit bé? No, ho has dit perfecte, i així és. No ens surt a compte, donat que el programa amb els preus que es treballen són preus que ja no es pot treballar avui en dia, 22,5 € i l'ha inclòs esmorzar, dinar i sopar i donar tots els serveis és impossible. Amb la qual cosa la principal reivindicació que estan fent amb aquest programa és que sigui un preu on no hi guanyem però que tampoc tinguem que perdre nosaltres els diners. Justament per aquest motiu, els hotels que depenen de tu, justament, Eduard, perquè a banda de ser vocal de la CEA també ets gerent d'algun dels hotels que tenim aquí a la Costa Daurada, no ficareu places disponibles enguany per a l'Imserso? No. No, és impossible, tal com t'he dit, és impossible treballar amb aquests preus i cada vegada l'únic que estàs fent és posar l'empresa en una situació més complicada de la que toca. Aquest, però, és una de les moltes reivindicacions. Abans, fora de càmera, també em comentaves que és una de les moltes, perquè n'hi ha moltes més. Quines són? Bé, doncs, n'hi ha alguna que es parla... El resto són serveis que es poden millorar. No és una reivindicació com aquesta econòmica, no? És donar un servei més adequat, sobretot hi ha un tema d'habitacions que es venen individuals que després s'ha de compartir l'allotjament amb un altre client, que això a vegades l'hoteler el posa en situacions una mica complicades. Després és un tema de serveis de dinars, que avui en dia el client ja viatja d'una altra manera i no cal tenir la disponibilitat de la mitja pensió, no cal que tot sigui pensió completa, etcètera. Vull dir, són coses millorables en quant al programa. El més irònic de tot plegat, Eduard, és que l'Imserso va néixer com un programa per ajudar justament al vostre sector a allargar la temporada, però no sé si alguna vegada dels no sé quants anys que porta l'Imserso ho ha fet. Bé, sí que és cert que des dels inicis s'ha reclamat una pujada de preu, perquè això era un programa que va començar sobre l'any 85, no? I era un programa que tenia que ajudar a la desestacionalització, a poder tindre una temporada més llarga, a poder tindre treballadors durant un període de temps més ampli, no? Però la veritat és que és un programa que cada vegada ens ho estan posant més difícil, però hi ha arribat un punt que és insostenible. No es pot treballar així. I ràpidament, Eduard, de moment, l'Imserso ja porta 2 minuts de retard, però tu no ets gaire optimista i ja preveus que podria arribar al febrer del 2022. Sí, així és. De fet, l'Imserso, de moment, porta un mes i segurament a partir d'ara, si no hi hagués cap recurs, no hi hagués res, s'aniríem als 2 mesos i una setmana, i en cas que hi hagi un recurs, segurament ens podem plantejar cap a febrer de l'any 2022. Doncs Eduard, moltíssimes gràcies, i anem ràpidament a parlar amb un altre dels sectors, com són les agències de viatges. Gemma, bona tarda. Bona tarda. Que també es veuen afectats per aquest retard de l'Imserso. En el vostre cas, com us afecta? Bé, a nosaltres ens afecta, doncs, igual que sempre començàvem a vendre cap al setembre. La gent podia fer 2 viatgets, un ara cap a l'hivern, després un altre cap a la temporada de març, així, no? I aquest any, doncs, lamentablement, si comencem, en podran fer un... Bueno, qui pugui, si ho estiren una miqueta, el programa en podran fer un altre, però vaja. Ha vingut ja gent a dir què és el que està passant amb els viatges de l'Imserso? Sí, sí, cada dia em ve algú preguntant què, quan comença... Bueno, quan arriben les cartes, perquè a ells els hi arriba una carta, els informa del dia... i no arriben aquestes cartes per ara, no arriben. Gemma, ràpidament, deixa'm que comentem una coseta, perquè l'Imserso no ha arribat, però hi ha persones que es pensen que ja s'està viatjant amb l'Imserso i crec que és aquest programa que tenim aquí al costat. A veure si ens ho pots explicar ràpidament perquè la gent des de casa sàpigui que no s'està viatjant amb l'Imserso. No, això és un programa paral·lel que ha sortit per anar fent abans que comenci l'Imserso, però no és Imserso ni molt menys. Inclús és un programa que pot viatjar tothom amb 55 anys, no ha d'estar ni acreditat, ni jubilat, ni res, pot viatjar, ja està. Doncs moltíssimes gràcies, Gemma, i això ja està dit. L'Imserso, de moment, com veieu, acumula ja 2 mesos de retard, però el que fa preveure, i si res canvia, doncs arrencaria, com dèiem, a finals de novembre, principis de desembre, però el sector ja veieu que no és gaire optimista i, per tant, ja ens n'aniríem fins al febrer del 2022. Déu-n'hi-do, un bon retard. N'estarem pendents de tot plegat per a veure quan comença. Moltes gràcies, Neus, per portar-nos totes les veus. Doncs a l'espera de l'Imserso, el que sí que poden fer ja els majors de 70 anys és rebre la 3ª dosi de la vacuna de la Covid-19 i també la de la grip. Salut ja ha iniciat aquest procés de vacunació i els usuaris poden rebre al mateix moment les 2 punxades en braços diferents. Això sí, per rebre la 3ª vacuna de la Covid cal que hagin passat com a mínim 6 mesos des que es va administrar la 2ª dosi. Aquestes 2 vacunes es posaran als centres d'atenció primària. L'objectiu és vacunar de la grip al 75% de les persones majors de 60 anys i tot el personal sanitari. Pel que fa a la 3ª dosi de la Covid, al Camp de Tarragona gairebé 8.000 persones ja l'han rebuda i 2.000 a les Terres de l'Ebre. Salut recorda que, tot i ser inusual, contraure la grip i el coronavirus a la vegada augmenta molt les possibilitats de morir. I més enllà de les vacunes, anem a repassar un dia més com està la pandèmia arreu del territori. Un virus que sembla que a poc torna a guanyar terreny, però insistim que ho fa molt tímidament. Tot i que Salut ha notificat avui molts pocs casos de coronavirus a les 2 regions sanitàries, hi ha indicadors com el risc de rebrot o la velocitat de transmissió que van a l'alça. Al Camp de Tarragona, però, augmenta la pressió hospitalària. Actualment hi ha 23 persones a planta dels hospitals i 11 a les UCI. A les Terres de l'Ebre hi ha un pacient ingressat menys a planta, en queden 7, però en canvi els llits de crítics veuen incrementar amb un nou malalt i ja en són 4 en aquestes unitats. La dada més positiva és que no s'ha notificat cap nova defunció en el conjunt del territori les últimes 24 hores. Les comarques de les Terres de l'Ebre són un dels indrets de Catalunya que més estan patint el despoblament. Avui, la Càtedra d'Economia Local i Regional de la URV presenta els resultats d'un estudi sobre els factors que incideixen en aquesta pèrdua de població. L'objectiu és revertir aquesta situació i fer més competitiu a aquesta part del territori. Joaquim Domingo, coneixem ja els resultats? Tot plegat s'ha fet a través d'una enquesta per internet, oi? Com ha funcionat exactament? Bona tarda, Jordi. Un dels factors que es parlarà en la presentació d'aquesta tarda és la manca d'oportunitats laborals aquí al territori, però més en gran. En parlem amb Coia Poblet, que és la cap de projectes del Gabinet Ceres. Hola, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Quins són els factors que incideixen en aquest despoblament a les Terres de l'Ebre? Els factors que més fan que la gent marxi o que hagi marxat ja fins i tot de les Terres de l'Ebre, primer que tot són les oportunitats laborals, sobretot quan parlem d'ocupacions més especialitzades. I els seguirien també el fet de buscar un aire, un àmbit més metropolità que els ofereixi tot allò que esperen d'una gran ciutat. Grans ciutats o metròpolis que evidentment les Terres de l'Ebre ara mateix no poden trobar. I darrere fons també es trobaria una mica el fet de tenir una autoimatge com de menys autoestima pel fet de ser originari de les Terres de l'Ebre. Parlem també de qualitat de vida, oi? També serà un dels punts que es tractarà durant aquesta ponència que veurem en uns minutets, exacte? Doncs sí, perquè també hi ha la part contrària, és a dir, què fa que la gent que no marxa retingui i es quedi en el territori? És precisament els factors relacionats amb la qualitat de vida, el nivell d'aquesta qualitat de vida, la tranquil·litat, la proximitat, cosa que els que marxen... tot i que cada vegada més s'observa que és una cerca d'aquesta tranquil·litat, pesen més aquests altres factors d'oportunitats i aquests factors laborals. Coia Poblet, moltes gràcies per tota aquesta explicació i bona tarda. Molt bona tarda. Parlem també amb el director de la Càtedra d'Economia Local i Regional de la Universitat Rovira i Virgili, en Juan Antonio Duro. Hola, bona tarda. Bona tarda. Què pot fer el territori per revertir aquest èxode de despoblació? Bé, la gent que ha marxat, bàsicament, identificar com la falta d'oportunitats laborals i específiques, però valora encara moltíssim el territori i la qualitat de vida. Per tant, això vol dir que bàsicament és un tema d'incidir en les oportunitats laborals, perquè el fet de ser en un lloc amb un paisatge i amb uns atributs naturals i habitacionals, diguem-ne, i poblacionals importants, doncs és un important factor d'atracció. Per tant, és incidir molt en les oportunitats laborals, perquè és sobretot el que està explicant la seva marxa. I en els que queden donen molt d'importància al tema de viure en un territori d'alta qualitat de vida. Les oportunitats laborals són importants, però no tant. Les polítiques que s'estan duent a terme aquí al territori són insuficients, com per exemple ara s'han conegut que vindran empreses, també el sector turístic. Tot això pot ajudar també a reduir aquest despoblament? Evidentment. Aquestes notícies sobre noves empreses que s'instal·laran amb aquest grau de generació d'ocupació, doncs el que fan és reduir el pes d'aquest factor que sobretot està causant la marxa de la gent cap a fora. Doncs moltes gràcies per tota aquesta explicació i bona tarda. Molt bé, bona tarda. Gràcies a vosaltres. Aquests estudis també incideixen en que no només és una problemàtica de territori, sinó que afecta a tot el país. És una qüestió de fons complicada de solucionar, però que de mica en mica se'ls hi ha d'anar posant solució. Moltes gràcies, Joaquim, per portar-nos aquestes veus. I un altre tema que afecta a tot el territori el trobem als cementiris d'arreu de la demarcació, que viuen aquests dies un dels moments més importants de la temporada amb Tots Sants. Una festivitat que aquest any es podrà viure amb menys restriccions a causa de la pandèmia, però tot i això, molts equipaments han posat en marxa protocols i sistemes per evitar aglomeracions de gent. És el cas del cementiri de Tarragona, un dels més importants, que habilitarà un nou accés i, a més, tornarà a tenir disponible una aplicació que t'indica l'indret del nínxol perquè la gent vagi més directament fins al lloc desitjat. A més, també inclòs novetats, com un concert l'1 de novembre a les 12 del migdia per homenatjar a totes les persones que han perdut la vida l'últim any. Joan Cama, tot a punt aquí per viure la festivitat de Tots Sants? Què tal? Molt bona tarda. Doncs i tot a punt aquí al cementiri de Tarragona per aquesta jornada de Tots Sants i, de fet, totes les jornades que l'envolten. I és que l'activitat des de ja s'ha començat a incrementar. Millor que ens ho expliqui el responsable del cementiri, Carles. Què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Hola. Heu notat ja que comença a apropar-se més gent de l'habitual aquí al cementiri? Sí, a partir del dissabte ja es nota afluència de gent que venen a veure els familiars i a netejar els nitxos i fer manteniment. Explica'm una miqueta com aniran aquest Tots Sants 2021, perquè suposo que el del 2020 va ser molt especial i molt diferent, si menys no. Com ho vau viure vosaltres? Bueno, molt diferent perquè va vindre molt poca gent. I la gent és el que dona vida, no? I no va vindre molta gent. I aquest any esperem que sigui tots els anys, que vingui bastant. Quanta gent aproximadament preveieu que pot venir durant l'1 de novembre aquí al cementiri de Tarragona? Aproximadament a partir del dia 1, normalment entre 5 i 500 persones, es calcula que vindran. I la setmana anterior, que és aquesta, 300-400 persones al dia venen per fer neteges i això, fem el manteniment. I és per això que des del cementiri us adapteu i feu un nou horari. Quin és l'horari habitual i quin és l'horari que fareu durant el cap de setmana i també durant aquesta jornada de Tots Sants? Normalment és de 9 a 1 i de 3 a 6 a l'estiu i a l'hivern. Perdona, a l'estiu és de 3 a 7 i a l'hivern de 3 a 6 i ara farem horari intensiu, que seria de 9 a 6 de la tarda, tot el dia. Per tant, durant aquests dies, qui es vulgui apropar aquí al cementiri té des de les 9 del matí fins a les 6 de la tarda per venir. Suposo que hi ha franges horàries en les quals s'hi junta més gent, per tant, potser hauríem d'anar en unes altres hores. Quines són aquestes franges en què hi ha més afluència de persones aquí al cementiri durant aquests dies? Bueno, normalment més afluència de gent és de 9 a 12 del matí, és quan més gent ven. I el més tranquil·let és al migdia i a la tarda, com ara. Ve gent, però és molt més tranquil·let. En aquest sentit, doncs, si busquem aquesta tranquil·litat, millor que ens apropem cap a la tarda. Carles, també hi ha activitats, per dir-ho així, especials per a aquesta jornada en concret, entre elles litúrgies. Sí, el dia 1 tindrem 2 misses, i el dia 2 també, i després també el dia 1 vindrà una orquestra a tocar aquí a la plaça del cementiri. Un quartet de corda, de fet, al migdia. I atenció, expliquem un dels serveis dels quals disposeu vosaltres, molt important per a aquelles persones, per exemple, amb mobilitat reduïda. Què és això, Carles? Tenim 2 cadires elèctriques i la gent la demana, li deixem per poder-se desplaçar per cementiri i a part d'això també tenim 5 cadires de rodes normals. Si en volem fer ús, hem d'avisar prèviament o...? No, només entrar a l'oficina, comentar-lo i ja està. Es diu i ja està. Doncs tot a punt, ja ho hem dit, a més obriu un nou accés. Sí, a partir del dia 1, el dia 1 està obert el camí del Loreto i aquesta entrada. A diferència de l'any passat, els 2 seran d'entrada i de sortida. I abans d'acomiadar-nos, Carles, si no tenim clar on hem d'anar en aquesta visita protocolària, per dir-ho així, durant el dia de Tots Sants al cementiri, ho podem fer a través del mòbil, cert? Sí, tenim una aplicació nova, que és el QR, i es pot identificar els nitxos i els familiars que estan aquí. Per agilitzar una miqueta la visita, suposo. Sí. Doncs, Carles, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Ja ho veiem, tot a punt. I, de fet, ja es comença a notar aquest augment d'activitat que comentàvem. Que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Doncs ja ho veieu, tot a punt aquí al cementiri de Tarragona per aquesta jornada de Tots Sants, que, com comentàvem, amplia horaris i estarà obert des de les 9 del matí fins a les 6 de la tarda. Moment ara per la cultura i per fer balanç del que ha estat la represa del Festival Cos de Reus, el certamen internacional del moviment i teatre gestual. Tot i celebrar-se en un format més reduït, la desena d'espectacles gratuïts que s'han programat han estat tot un èxit. De fet, les companyies que hi han fet parada agraeixen l'aposta de formats com aquest perquè els ajuda a reactivar-se i començar a pal·liar els efectes que els ha generat l'aturada de l'activitat a causa de la pandèmia. Dansa, moviment i expressivitat són la base del Cos, un festival que enguany s'ha recuperat però en format reduït. Entre les companyies participants s'han vist espectacles com Play, de la Cala Danza, Underneath, de l'Àlia Iguadé i Home, d'Akira Yoshida. Algunes propostes, com la de la companyia L'àlia Iguadé, ja estaven previstes en l'edició passada i enguany s'han repescat. Nosaltres havíem de venir, es va cancel·lar i llavors van dir que segurament es posposava i quan ens van dir finalment fa poc que es feia, doncs vam estar molt contents. És la història de... és una relació d'una dona i un home i en la relació s'enfaden, s'estimen i sobretot s'ajuden un a l'altre, no? En el cas d'Akira Yoshida, la seva creació artística és de dansa contemporània i parteix del brickdance. Habla sobre un deseo de obtener algo y cómo ese deseo se vuelve en contra de uno mismo, ¿no? Como a veces queremos conseguir algo y una vez que lo tenemos, ahí se vuelven también en contra nuestra. 5 espais, 4 d'interiors i un a l'aire lliure, han acollit la desena d'espectacles que s'han fet des de divendres i fins diumenge. Les propostes de carrer han estat d'entrada lliure on el públic ha pogut seure a les cadires habilitades, però els assistents als espectacles de teatre han hagut de fer reserva prèvia. La clausura ha anat a càrrec de la coordinadora d'Escoles de Dansa Autoritzades de Reus amb l'espectacle Sinfonia de Cossos. I del moviment i teatre gestual passem ara cap a la cuina. Masdenverge, a la comarca del Montsià, és des d'ahir l'escenari del Gastroebre, un esdeveniment anual que des del 2018 posa en valor diversos productes i plats de la gastronomia catalana. I atenció als més llèpols, perquè aquesta nova edició està dedicada a la cuina dolça i a la pastisseria. Per això aquí s'hi han citat no només pastissers de l'Ebre, sinó també d'arreu del país. Roger Font, l'objectiu és intercanviar experiències, receptes i coneixement en la matèria i tot amb noms de la primera línia de la cuina. Ja has après alguna cosa, tu o no? Cuina'ns alguna cosa. Bona tarda, Jordi. Doncs hem intentat aprendre alguna cosa, però és força complicat perquè s'estan cuinant tants plats dolços, tantes coses avui i entre ahir i avui aquí a Gastroebre, que Déu-n'hi-do. Tenim aquí amb nosaltres per parlar del postre que s'acaba de cuinar just ara en directe del Xuxo Gironí, que bé és conegut a tota Catalunya. Julià, explica'ns, avui has cuinat aquest postre típic, com és d'important poder-lo portar aquí dins d'un esdeveniment gastronòmic com aquest? Doncs per mi molt, perquè quan m'ho van dir em va encantar la idea, els vaig dir que sí, evidentment, i nosaltres, a part de fer el gènere que fem, nosaltres el que fem és una pedagogia perquè la gent sàpiga com són els autèntics xuxos de Girona i què no són a vegades fins i tot els xuxos de Girona, perquè com tot doncs una mica queda a vegades emmascarat o queda una mica doncs sense saber realment què és. Nosaltres apostem per fer un producte doncs com sempre s'ha fet. El meu avi, a casa meva tenim negoci des del meu besavi, però va ser el meu avi que va començar a fer això, el meu avi, el meu pare i ara jo, i seguim fent aquest que és un producte absolutament gironí i absolutament genuí. Parlarem d'aquest postre, però avui se n'han pogut conèixer molts, ahir també durant la jornada s'han pogut conèixer molts postres. No sé si aquesta jornada, aquest esdeveniment, ha servit també per poder conèixer noves idees, aplicar la creativitat en postres? Sempre, sempre. Aviam, et conviden a un lloc, primer és un agraïment i segon és un aprenentatge. Nosaltres, de la mateixa manera que me conviden a mi, nosaltres, en el nostre obrador, que tenim un obrador específicament per xuxos, no fem res més que xuxos en aquests moments, tenim gent professional, fins i tot escoles, temes d'ensenyament perquè la gent sàpiga com són els xuxos o com són els xuxos. Sempre entens, sempre acabes sapiguent. Quan vas a un lloc, agafes coses noves i, evidentment, que les hem agafades. Moltes gràcies, Julià, per haver-nos acompanyat. Anem en busca del Miquel, que el tenim per aquí, a veure si està per aquí. Miquel, què tal? Bona tarda. Sé que estàs tot el dia amunt i avall tota l'estona perquè l'esdeveniment que s'està fent ara és en directe per un canal de YouTube, es pot veure a través d'internet, a través de les xarxes socials. Fem balanç, perquè va començar ahir, ha sigut un no parar d'hores en directe. Ha sigut un no parar, contents, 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 la col·laboració, la gent, els professionals que han vingut, la gent del poble, els patrocinadors, la gent de l'oli, de l'arròs, la gent que... Ha anat tot molt bé, ens han ajudat molt, estem rebentats, a punt d'acabar, però molt contents, molt contents. Si haguéssim de triar, abans parlàvem d'innovació, se n'ha portat moltíssima d'innovació, hem tingut cuina tradicional, s'han portat enguany dedicada a la cuina dolça, a la reposteria. Parlem d'innovació, no sé si podríem triar algun plat, algun postre. Això em fots amb un compromís, eh? Si us expliquéssiu, podéssiu estar aquí una estoneta més, que no sé si és el cas, ara entra una gent que són els d'ahir Masdenverge, que són una gent que foten investigació, fan laboratori i entre altres coses farem una paella d'arròs de xocolata. Per tant, ja us podeu imaginar el nivell d'innovació de tecnologia que hi ha aquí, no? Ja ho veureu. Déu-n'hi-do. Com és d'important poder tindre tot aquest contingut, poder-lo oferir en directe? Perquè l'espai on estem ara mateix, aquí no hi ha ningú de públic, tots els anys aquest esdeveniment s'ha fet en directe perquè quedi com a arxiu també després per tota la gent que vulgui consultar, perquè el que es comparteix aquí és coneixement. A nosaltres ens agrada molt treballar en llocs petits, però si només poguéssim fer el presencial ens quedaríem molt curts, perquè, evidentment, a través de les xarxes socials arribem a molts milers de persones. Tenim un problema amb la tecnologia i que no se'ns està disparant una presentació. Estic patint molt, però clar, les xarxes socials ens permet arribar a milers de persones que des del directe, evidentment, no podíem arribar-hi. Un poble com Masdenverge, amb 1.000 habitants, el màxim que seríem seria 150 o 200, i d'aquesta manera arribem a milers. Doncs, escolta'm, no et molestem més, que veiem que tens que estar ocupat fent el que estàs fent, que és dirigir aquest esdeveniment, que Déu-n'hi-do. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Un plaer, moltíssimes gràcies a vosaltres per estar aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat. De fet, aquí veiem, ara veurem imatges en directe, perquè tota la gent que vulgui seguir aquest esdeveniment o que el vulgui recuperar del que es va fer durant la jornada d'ahir o del que s'ha fet durant el dia d'avui ho pot fer a Gastro Events Online, al canal de YouTube, i en directe és el que s'està veient ara mateix, aquesta paella de xocolata que intentarem, quan l'acabin, provar-la a veure què tal. Déu-n'hi-do, n'haurem d'agafar apunts perquè té molt bona pinta aquesta paella de xocolata, vaja, pels amants del dolç, com per exemple ho soc jo. Jo crec que fer una queixalada o fer un tast d'aquest plat ens encantaria. Escolta'm, Roger, també aprofita i fes-li una queixalada al Xuxo de part nostra. Berena, tu que pots, perquè a aquesta hora gairebé hauria d'estar prohibit ensenyar aquestes coses a la televisió, perquè més d'una persona deu estar salivant amb aquest Gastroebre que estem veient imatges en directe amb aquests show cookings. Doncs des de Masdenverge al Montsià nosaltres posem punt final al viatge d'avui. Recordem que encetem setmana i avui no ens dona temps d'obrir la finestra, però vaja, el recordem que ens poden etiquetar a través de Connecta 10 Comarques amb les imatges del territori i nosaltres les mostrarem. Res més, ens acomiadem aquí, tornem demà amb més històries i tota l'actualitat en directe del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Que siguin feliços, adeu.